Màquina de segellat de buidatge de nitrogen de doble càmera semiautomàtica. Aquest equip és adequat per a tot tipus de llaunes d'obertura rodona, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic, productes de paper envasats. Primer buidar, després nitrogeni, finalment, segellar. Amplieu eficaçment la vida útil del producte, ideal per a indústries alimentàries, de begudes, farmacèutiques i altres. Adopta el mode de treball de càmeres simples i dobles. En el procés de completar el treball de segellat en una cambra, l'altra cambra pot completar el treball de col·locació de la llauna. Fent l'home segur i productiu en el procés d'operació de l'equip.